Estem al Fòrum Gastronòmic 2026 Girona i estem amb Arnau Casadevall, un dels xefs del restaurant Divinum de Girona. Què tal, Arnau? Molt bé, aquí disfrutant del fòrum de casa nostra, que sempre és molt emocionant i molt divertit. Trobant-nos aquí amb amics, amb companys, de veritat que és superbé, supercontent. Ja fa? Quan fa que vas entrar a Divinum? Jo Divinum ara farà 7 anys. 7 anys. Vaig entrar amb 21 anys, ara en tinc 28 i farà 7 anys. 3 vaig estar com a responsable de partida i ara porto 4 anys juntament amb l'Isidre de cap de fila. Clar, normalment els xefs amb estrella Michelin normalment són propietaris. Aquest no és el vostre cas, tant l'Isidre el teu, no? Exacte. És a dir, hi ha un projecte fet amb el cor, amb l'ànima, que és el Divinum, per part d'en Joan i la Laura, no? Però clar, gent de sala que no està dins la cuina, no? És a dir, això com es veu aquesta relació? Bueno, al final, nosaltres, tant l'Isidre com jo, teníem la gran sort que en Joan en el seu moment va apostar per nosaltres i nosaltres estem molt agraïts amb ells. Vam començar que érem molt joves i aquests 4 anys ens ha servit molt i hem tingut la gran sort també d'en tenir en Joan i la Laura, perquè a vegades la gent jove muntem projectes o es munten projectes o agafes una cuina i a vegades vols fer coses loques i tal. I vam tenir la gran sort d'en Joan i la Laura, que tenen una trajectòria espectacular, que de, nois, a poc a poc anem fent, tal, i ens ha servit moltíssim. Tens raó que no som propietaris, però jo en una part m'he sentit superagraït de la Laura i en Joan que em deixin formar part del seu somni. I que ja fins a un cert punt també me'l sento meu, saps? Perquè jo Divinum porto 7 anys, com he dit fa un moment, i ho dono tot per Divinum i fins l'últim dia que pugui estar allà en Joan i la Laura em donin l'oportunitat i seré. Només per agrair-los el que han fet per mi, que amb la meva edat i com està ara tot, és molt difícil que jo hagués pogut obrir alguna cosa i estar al nivell que estem amb el Divinum seria impossible. Bueno, aconseguir una estrella Michelin jo crec que era dels restaurants que més se'n parlava. Com molta gent portàvem parlant, hosti, tu, se la mereix, hòstia, un servei de sala espectacular, tal. La Fira a vegades acompanyava, alguns alts i baixos, però hòstia, era un nivell bastant alt, sempre l'ha tingut. I finalment arriba, no? Va arribar fa 2 anys. 2 anys. A la gala de Múrcia. I és una cosa que sempre li dic a en Joan. En Joan i la Laura, malgrat ser els propietaris, van voler que vosaltres sortíssiu a l'escenari a recollir el guardó, no? Una altra aposta, dius, no? Clar, no, nosaltres és el que et dic, en Joan i la Laura ens ho han donat tot, no, mai ens han dit res que no, i quan vam saber que ens donaven l'estrella, ells van dir, no, volem que pugeu vosaltres, i tal. I jo per mi, potser després quan vaig baixar, vaig dir, hòstia, veient l'altra gent, dic, podíem haver pujat els 4, perquè crec que és un premi tan meu com de l'Isidre, però sobretot ells dos, que són els que porten tant de temps allà picant pedra. Però bueno, al final també estàs allà, estàs ben nerviós, amb l'emoció, hi ha un moment que estàs allà, no saps què fer, i vaig pujar, però és el que et dic, en Joan i la Laura són tot la gratitud, és que ens deixen fer de tot, és que no ens podem queixar. I el procés creatiu com funciona? Perquè al final, clar, tens... Si ets amo, ho fas i fas l'escatatge i tal, no? És a dir, aquí el procés creatiu com funciona? És a dir, és a 3 bandes, entenc, no? Exacte, bueno, nosaltres, tant l'Isidre com jo, comencem... Jo tinc una idea, l'Isidre té una idea, la desenvolupem jo i ell, i després va a sala, amb en Joan i la Laura. I que a vegades els agrada, a vegades no, a vegades potser el plat està bo però ells no ho veuen per al públic de client que tenim nosaltres, doncs ho adaptem. Al final, la gran sort que tenim nosaltres és que som 4, saps? I al final 8 ulls veuen més que 2, saps? I cadascú, en Joan i la Laura tenen un criteri super... Quasi cada setmana se'n van a menjar fora i tenen un paladar espectacular. I sempre ens ajuden, vigileu, amb això no i això no. Si no hi ha el vestit blau dels 4 i sobretot d'ells 2, no surt mai al plat. I a vegades ven Joan, hòstia, nois, podíem fer això, podíem fer l'altre. Nosaltres a partir d'aquí anem creant. Al final l'Isidre és un noi
que ha mamat la cuina des de petit, el seu pare, i que té una tècnica cuinant espectacular. Jo sóc una mica més creatiu i juntament amb aquests dos pues, creem tots els plats i després en Joan i la Laura ens han de donar el gust. Molt bé. Escolta, per acabar, com veus el teu futur? És a dir, et veus, doncs, tu... és a dir, anar a buscar més guardons, és a dir, ser més creatiu, voler doncs, canviar, anar a buscar doncs, el producte... és a dir, com veus el futur? Jo cuinant disfruto molt, com per exemple avui hem fet la ponència del xampinyó. M'agrada molt disfrutar, agafar productes que no són tan valuosos o que la gent no ho veu tant i donar-li la volta, i que després la gent s'ho posi a la boca i digui uau, va, d'això. I jo veig el futur, jo em veig adivino, me'n veig amb moltes ganes, amb en Joan i la Laura i l'Isidre juntament, els 4 allà, intentar anar a buscar la segona, sempre, potser no arriba, potser sí, però sempre intentar millorar cada dia i ser cada dia més creatius, que la gent que vingui surti contenta, que és el més important. I al final, jo cuino perquè m'ho passo bé, és la meva passió. Jo arribo a casa, potser que porto tot el dia cuinant i ja estic pensant en el dia següent a veure què podem fer de nou. I això és el millor. Crec que la cuina té coses bones i dolentes i crec que el millor és que cada dia és un dia nou, que pots evolucionar i al final és això, sempre anar a buscar més, fins que es pugui i quan no, bueno, aquí estem, que tampoc ens podem queixar. Perfecte. Tu, Arnau, merci per dedicar-nos a aquesta estona. Sé que ara has d'anar doncs, a preparar doncs, el sopar. Tu, ha estat un plaer tenir-te aquí. No, el plaer és meu estar aquí. Gràcies per pensar en nosaltres. Molt bé. Moltíssimes gràcies, Jordi. Arnau, tot bé.